Avui per la Diada de Sant Jordi volem conèixer La Rectoria, que és el quart llibre que publica la Roser Vidal amb Cossetània Edicions. Es tracta d'una novel·la policíaca que ens transportarà a diverses èpoques, com per exemple l'edat medieval, però qui ens ho explicarà millor és la seva autora, la Roser. Podem fer un resum de què ens podem trobar en aquesta rectoria? Bé, diguéssim que una mica amb l'excusa de que en una doble paret d'una rectoria s'han trobat uns ossos que pertanyen a diferents persones i a diferents èpoques, doncs anirem amb l'inspector Font i la doctora Caldentei, que són els conductors normalment de totes les meves novel·les, en un viatge per la realitat, per la llegenda, pel que és i pel que hauria pogut ser, per intentar averiguar quan i com van anar a parar aquests ossos a aquell amagatall. És una novel·la que té un fort component històric, abans ho comentàvem, que va fent una mica salts endavant i endarrere. Aquest és un fet exclusiu d'aquesta novel·la o ja ho havies posat en pràctica en obres anteriors? Salts enrere a les altres novel·les també he fet, però no tan lluny com amb aquesta, que me'n vaig a l'època medieval. Sí. I què podem conèixer d'aquesta època medieval? Quines coses podem arribar a percebre d'aquesta edat mitja? Bé, a veure, no vull fer spoiler, però doncs, si hi ha uns ossos amagats entre dues parets, doncs probablement viatjarem a un temps en què les zones s'emparedaven. També la Guerra Civil és un altre període que visita la rectoria. Sí. Aquesta novel·la està molt basada en dues experiències. Una és una rectoria on hi havia una doble paret, real, i una altra, una cova on va estar amagat gairebé tot un poble durant la Guerra Civil. Són dues realitats molt diferents que jo les barrejo amb l'argument d'aquesta novel·la. Dues experiències que a mi em van resultar molt suggerents com per teixir històries a través d'aquestes troballes. Parlem una mica de l'entorn on es desenvolupa aquesta novel·la de la rectoria. Quina importància té? Òbviament la rectoria és el punt neuràlgic, però sí que es van visitant diferents punts d'aquí del Camp de Tarragona. L'acció es desenvolupa en un poble que no té nom, un poble pràcticament abandonat, però es van visitant a altres punts del territori. A veure, totes les meves novel·les, si és una cosa absolutament volguda i inqüestionable, transcorren al Camp de Tarragona. La primera era Tarragona-Reus, després la segona va ser a l'Alt Camp, la tercera torna a ser bàsicament a Tarragona, i aquesta doncs també és una miqueta... Aquí arribo fins a les Garrigues. La cova és a les Garrigues i la rectoria està situada en un lloc absolutament imaginari. Però ens podem imaginar cap allà, cap a les muntanyes de Prades, cap al Montsant, per ahí. Parlem una mica del procés de documentació. Ha sigut complicat? Entenc que ja tens un cert recorregut pel que fa a la part més forense, més policial de les teves novel·les anteriors, però la part aquesta més històrica suposo que sí que t'ha suposat un esforç extra. El que em costa un esforç extra és aturar-me, perquè jo sempre dic que són com els conills d'Alícia, no? Que vas seguint un i aleshores travessa un altre i segueixes l'altre i en un moment determinat has de posar ordre, perquè cada vegada que investigues alguna cosa doncs et porta a una altra, i a una altra, i a una altra, i a una altra. Procuro que tot el que fa referència a fets reals estigui documentat, sigui real, i distingir molt clarament a les meves novel·les què m'invento, que són llegendes i què és realitat. I amb el que qualifico com a realitat sí que m'agrada ser estricta i documentar-me de que realment això va ser així. I per les teves novel·les, una curiositat que tinc, Roser, el teu passat en el camp de la medicina, perquè tu professionalment et vas dedicar al món de la medicina, t'ha servit d'alguna cosa en aquest sentit? Has pogut posar en pràctica alguns dels teus coneixements? Alhora és una novel·la que només començar ja es troben uns ossos. T'ha servit d'alguna cosa el teu passat?
Bé, diguéssim que les coses que fan referència a temes mèdics no necessito documentar-les, em resulta més fàcil, però no, en un altre aspecte jo em vaig dedicar a la ginecologia, la qual cosa, vulguis que no, et permet conèixer molt profundament els sentiments de la gent, potser més que amb altres especialitats, les seves contradiccions, i clar, és evident que tota la meva experiència de coneixement de la gent, sobretot de les dones, però també dels homes, que he tingut al llarg de la meva experiència professional, m'ha ajudat per crear els meus personatges, clar. No és ningú concret, però té coses de molta gent. Si comparem la rectoria amb la resta de novel·les que has escrit fins ara, quines similituds, quines diferències podríem trobar-hi, trobarà el lector? Bé, la gent que les ha llegides totes em diu que aquesta és la que està més acuradament escrita. Faltaria més. Si cada vegada escrivís pitjor, potser que ho deixés. En aquest sentit, l'estil potser és una miqueta més depurat. En quant a les altres, totes s'hi assemblen una mica, però totes són molt diferents. Perquè jo el que faig és que m'invento històries basades en coses que jo vull dir. No és només una novel·la de misteri. El misteri és l'ham que jo li poso al lector perquè vagi passant pàgines. A través d'ella dic el que se m'acudeix en cada moment. Faig referència a temes habitualment d'actualitat, ni que moltes vegades per tractar un tema d'actualitat em remonti a una època passada. Però sempre són temes que en aquest moment a mi em resulten interessants. I per establir un diàleg amb el lector, doncs bé, ja dic, li poso l'ham del misteri, de que segueixi la gent a veure qui va matar a qui o com va morir no sé qui. I més enllà també d'aquesta investigació hi ha un fort component sentimental en les teves novel·les, no? És que, diguéssim, que fins i tot amb una novel·la que sigui purament novel·la negra, l'interessant no és quants trets va rebre la víctima, sinó per què algú va matar algú i per què algú es va col·locar en posició de ser víctima d'algú. Vull dir que és una mica el tema que a mi m'interessa, no? El psicològic i sociològic. Què esperes que s'endugui el lector a llegir la rectoria? A veure, jo sempre dic que les meves, i així m'ho comuniquen els lectors, tenen moltes lectures. Es pot fer una lectura ràpida, la gent diu que de vegades les meves novel·les és que les agafes i d'una sentada, no tens manera de deixar-la. Bé, és una lectura, vull dir, és una història que jo explico. Altres persones s'entretenen una miqueta més en llegir entre línies i en aprofundir una miqueta més amb els temes que vaig tocant. És una altra lectura. A mi em sembla bé la primera i em sembla fantàstica la segona, però tot m'està bé. Amb tal que la gent llegeixi, li agradi, s'ho passi bé, doncs jo continuaré escrivint. Parlem una mica dels personatges que protagonitzen aquesta novel·la. La Gemma i el Manel Font, que són els teus protagonistes de la resta de novel·les, ja els tens per la mà, per dir-ho així. Com ha estat el procés de creació de la resta de personatges que participen en aquesta rectoria? Hi ha un personatge un personatge me'l van donar, me'l van regalar, una dona gran d'un poble de les Garrigues que em va explicar la història de la cova del Silet i mig em va donar l'oportunitat de crear algun dels personatges. Altres personatges, en general, són barreja de persones o de situacions o de sentiments que he conegut. Les poso en una coctelera i creo un personatge que, en aquest cas, una de les protagonistes té un aspecte molt polièdric, però és que realment tots són molt polièdrics. I ja per últim, Roser, quins projectes de futur tenen el Manel i la Gemma? Els tornarem a veure en algun altre llibre? No ho sé. Jo crec que sí. Bueno, ara estic començant a escriure un altre que encara està en el Manel i la Gemma, encara dona. Però és una mica, no sé si ho he comentat abans, no els vull fer protagonistes.
Ells sempre estan a les novel·les per agafar de la mà el lector i portar-los. Vull dir, ja troben un personatge conegut i ja van amb ell. Però no vull que siguin els protagonistes de les novel·les. Per tant, en aquest sentit poden tenir una vida prou llarga. Molt bé, Roser, doncs moltíssimes gràcies per compartir aquesta estona i esperem que la gent gaudeixi d'aquesta rectoria aquest Sant Jordi. Moltíssimes gràcies a vosaltres.